Arrenca la campanya de vacunació de la Covid-19 a Cardedeu. Primer va ser el personal i usuaris de residències geriàtriques i ara toca els professionals del centre d'atenció primària. De moment s'han vacunat 30 professionals perquè no han arribat dosis per a tothom i ho han fet primer a les persones que estan més en risc de contagiar-se perquè estan de cara al públic o bé més en contacte amb persones que podrien estar contagiades. Un procés una mica més que complicat, és diferent a vegades del reste de les vacunes, llavors és molt metòdic. Has de ser molt metòdic perquè de cada vial que ens ve preparem 5 dosis, val? Primer hem de diluir una miqueta, la vacuna no aguanta massa temps sense temperatura, val? Un cop descongelada, bueno, passa tot un procés que és, bueno, a tenir en compte la delicadesa de la preparació. Però bueno, hem fet un curs de formació molt estricte, que em van formar molt bé, la veritat és que va ser molt productiu, i les dues persones que hem vacunat són persones que ja estem vacunant des de fa dies a altres llocs, no? I bueno, és un procés diferent de la resta de les vacunes, però perquè la capacitat que té aquesta vacuna és així, no? Aquesta vacuna es fa en dues dosis i en 21 dies s'ha d'aplicar la segona. En general, tant en residències com en personal, tothom és molt receptiu a l'hora de vacunar-se i pels professionals que porten mesos treballant sense parar i en risc, suposa un alleujament. Per mi, personalment, és esperança. És un xute d'esperança grandíssim, val, que necessitàvem, perquè realment ara, a més que hi ha una pujada de casos, no? És com que ha vingut en un moment en què ens dona una mica una eina per poder tirar una miqueta més endavant, no? Força, no? I anar pensant, bueno, començarem a fer immunitat de grup i ens protegirem uns als altres i això farà que puguem estar en menys risc, no? Que és el que ens fa patir, perquè hem patit molt, sí, és veritat, i portem molt temps. Sí, sí. Tot i això, encara queden mesos per poder aconseguir la immunitat de grup, deixar enrere les mascaretes i tornar al que coneixem com a normalitat. Sí, ara sí. L'Ajuntament de Cardedeu suma el conjunt de Sant Hilari al patrimoni municipal. El conjunt de Sant Hilari, catalogat com a bé cultural d'interès local, ja forma part del patrimoni municipal de Cardedeu, després que just abans de Cap d'Any tingués lloc davant notari l'acte de formalització de la compra directa de la finca. L'adquisició ha estat motivada per l'excepcionalitat de les característiques de les mateixes finques i pel que representa pel seu valor de memòria històrica i de tradició per al nostre municipi. Les construccions de la masia de Cal Ros i l'ermita de Sant Hilari estan ubicades en un entorn natural privilegiat, amb unes excepcionals vistes sobre el paisatge cardedeuenc. Situat a 3,5 quilòmetres del nucli urbà, cada any se celebra la tradicional aplec de Sant Hilari, enguany suspesa per la crisi del coronavirus. Cleopatra, Artemisia, Gentileschi, Marie Curie, Nina Simone o la Rosa Parks són algunes de les protagonistes de Weekend Play, el joc de cartes creat pels cardedeuencs Júlia i Albert. La finalitat és formar una línia cronològica de 7 cartes, un joc inclusiu sobre un tema poc o gens tractat en joc de cartes, el feminisme. L'objectiu és produir 4.000 còpies del joc, 1.000 per a cada idioma, ja que el joc es produirà en català, castellà, anglès i suec. Weekend Play es troba ara en precampanya i a l'abril o maig d'aquest any iniciaran una campanya a la plataforma de micromecenatge més gran del món, Kickstarter. El joc costa 14.000 euros, però necessiten 7.000 euros per poder tirar endavant. Si assolim la xifra de 7.000 euros, podrem enviar a produir el joc i podrem enviar-lo arreu del món. La campanya on llançarem el joc són 30 dies i durant aquest temps, que serà en abril o a maig, la gent pot comprar el joc anticipadament i el que sí que és important per tothom saber és que no es pot perdre els diners, diguéssim, que si nosaltres arribem als 7.000 euros, a la gent li arribaran al joc de taula. I si al final no ho aconseguim, doncs Kickstarter torna els diners a tota la gent que ens ha apoyat. El preu del joc serà de 20 euros i hi haurà ofertes especials a Kickstarter, 10% de descompte per les primeres 100 persones i una carta personalitzada per les primeres 20. A la web de www.weekendplay.com podeu trobar ja tota la informació de Kickstarter. El segon diumenge de cada mes, com és tradició a Cardedeu, se celebra l'aplec de Sant Hilari, una festa que acull centenars de persones del municipi d'arreu que es desplacen fins a l'ermita a passar el dia.
Aquest any, però, i degut a la situació actual de la pandèmia, la Comissió de Sant Hilari i l'Ajuntament de Cardedeu han decidit suspendre-la. Aquesta serà la tercera vegada que no se celebra l'aplec de Sant Hilari. La primera va ser durant la tercera carlinada entre el 1874 i el 1890, la segona entre el 1937 i el 1941 i la tercera el 2021. Durant l'acte és tradició la tornada del foc de la Fira de Nadal a Sant Hilari, un altre acte suspès per la Covid-19, així com la missa d'11 a càrrec del mossèn, la benedicció i repartiment dels panets, el cant de la coral, ball de sardanes i activitats per als petits. Aquest cop, però, haurem d'esperar el 2022 per tornar a veure la gent pujar a Sant Hilari en bici, a peu, en cotxe i fins i tot el dia abans per poder agafar un bon lloc i alguns troncs per a poder fer el foc. La missa d'aquest diumenge a l'església de Santa Maria s'ha dedicat a Sant Hilari. Aquest dissabte 23 de gener a les 9 del vespre, en directe per Ràdio Televisió de Cardedeu i Vallès Oriental Televisió, la gran final d'Operació Paqui, el talent show musical fet conjuntament entre Ràdio Televisió Cardedeu i el casal de joves La Paqui. La gala comptarà amb dues rondes, una primera on cantaran els 5 concursants, la Clara, l'Ona, l'Uxue, el Joan i l'Ares. En acabar s'obriran les votacions i durant 20 minuts el públic des de casa a través d'RTBC.cat podrà votar dos concursants, fent passar tres d'ells a la segona ronda. En aquesta segona ronda cantaran els tres finalistes i les votacions estaran obertes en tot moment i un d'ells es proclamarà guanyador de la primera edició d'Operació Paqui. Per mi l'experiència d'Operació Paqui se sent molt enriquidora perquè bueno, m'està ajudant molt a mi com a persona. Abrumadora perquè no estic enterant de que estic aquí. En plan, és super, super surrealista i super interessant i super... No sé, estic com amb moltíssimes ganes de fer-ho tot el que hagi de passar i arribar fins a on es pugui, en plan, super contenta. Doncs l'experiència d'Operació Paqui és, o sigui, m'ha ajudat moltíssim a confiar més en mi mateixa, per una part, i també doncs, a conèixer més gent i a aprendre de l'altra gent també. Ara noto que he après molt, molt, i que he après com en molts àmbits, tant de música com de vivències, no? És que no tinc paraules, perquè és tot super maco, tot super especial. Vosaltres, les meves companyes, m'ha canviat la vida i és un record que sempre tindré. La gala es podrà seguir en directe dissabte 23 de gener a les 9 del vespre per Ràdio Televisió Cardedeu, pel nostre canal de YouTube o per streaming a rtbc.cat i també per Vallès Oriental Televisió. El passat cap de setmana va arribar al Teatre Auditori de Cardedeu l'obra Reines de Shakespeare, de la mà del director Vitus Fernández. Dalt de l'escenari van poder veure quatre personatges femenins de diferents obres del dramaturg anglès. Doncs és una obra molt distreta, amb moltes històries, perquè com que som quatre reines i cada una havia explicat la seva pròpia història, és com de sobte conèixer quatre obres de Shakespeare en una. Té aquest punt sorprenent també del fet en si, no? De que es trobin aquestes quatre reines en un lloc incert i no saben per què. Quatre dones s'escaven de les seves respectives obres de Shakespeare i no saben per què. Les protagonistes tenen una personalitat molt definida i juntes no desaprofiten l'ocasió. Reviuen i comparteixen les passions que sacsegeixen les seves vides. L'espectador pot llegir, perquè estan complets el text que no ho pot llegir, però amb aquesta facilitat dinàmica, amb aquests laberints tan clars i tan nets, ell fa una estructura global que és comprensible per tothom, dins el liu que és aquest encontre amb quatre senyores, que cada una té un caràcter realment oposat. Clar, i el joc ha estat trobar aquesta part de tragèdia, tendresa, alegria, rialles, plors, sang, tot plegat, tot aquest control que té Shakespeare, que és inacabable. No? Els espectadors van poder gaudir d'una inesperada i perillosa posada en comú amb unes conseqüències impredictibles i inesperades. Després de dos reculls de contes i el camí dels esbargers a cavall entre el conte i la novel·la, Dalmau ha fet el salt definitiu a la novel·la Amb amor i no,
una història on el tema principal se centra en les exparelles i el que hi ha després de l'amor. M'interessava molt el tema de les exparelles, perquè sovint es parla de parelles, però no es parla tant de què hi ha després de l'amor, no? És molt fàcil pensar que hi ha odi, però jo sóc del parer que amb algú amb qui has compartit tant i que hi ha hagut una intimitat doncs notable, llavors doncs, pots mantenir-hi una relació i una relació molt bonica, si així ho volen, no?, les dues parts. Amori no comença amb la ruptura d'una parella que es va conèixer a Roma. Link i la Carme decideixen trobar-se un cop l'any després de deixar la relació. Comença el primer capítol, és la ruptura d'una parella que s'havien conegut a Roma i allà havien passat la seva història d'amor, i a partir d'aquí Link i la Carme, que són els dos protagonistes, doncs decideixen que una vegada a l'any o cada dos anys s'aniran retrobant passi el que passi. Com que els dos tenen feines força itinerants, ell és un artista internacionalment reconegut i ella és modista d'òpera, això fa que es trobin doncs, a diferents llocs del món, no? Per exemple, Nova York, hi ha més d'un capítol, Formentera, Londres, Berlín, fan el camí de Sant Jaume junts. Sé que hi ha espais molt diferents i per mi això doncs, em divertia molt i ho trobava molt ric. Link és un artista multidisciplinari que acaba assolint l'èxit a partir de la creació d'obres d'art que tracten el tema de la desaparició, obres que són una referència exacta a artistes reals de l'art contemporani. El personatge de la Carme, una modista d'òpera, ha sorgit de l'ajuda de dos cardedeuencs involucrats en aquest món que han permès a l'Alba Dalmau conèixer anècdotes i aspectes que desconeixia. Una novel·la, com diu l'escriptora, que l'ha permès centrar-se en un tema que li interessava prou com per viure en ell durant un temps. A finals de 2019 es va formar el grup Legendari, un grup de rock folk català enfocats en la música basada en llegendes i històries medievals. Com tot, durant el 2020 la gravació del disc va ser aturada per la Covid-19, però a l'octubre de 2020 van poder gravar Peregrí. La cançó és un avançament del seu proper disc. Peregrí és el títol del primer videoclip del grup ballesà Legendari, un grup de folk rock català amb esperit trobadoresc. La seva barreja de lletres històriques i de llegendes catalanes amb melodies apassionades fan viatjar en el temps i transporten al passat. El seu primer videoclip, gravat pels voltants de Llinars del Vallès, ha estat dirigit pel cineasta Manel Mira i compta amb la col·laboració del grup teatral de temàtica medieval de Sant Pere de Vilamajor, Acers Trempats. Segons explica el grup ballesà, properament trauran el seu primer disc gravat amb el productor musical Carles Puntí de Wasabi Studios, on cada cançó parlarà d'una llegenda catalana amb un rerefons de superació personal amb l'objectiu de passar una bona estona tot fent ballar el seu públic. El seu primer videoclip ja està disponible al seu canal de YouTube, Legendari.